Hola a tothom i benvingudes i benvinguts al meu canal. Avui us porto un vídeo molt especial, el meu rànquing personal de les 20 millors pel·lícules de Disney. Abans de començar, vull deixar clar que aquesta llista és completament subjectiva i està basada en la meva opinió personal. Per tant, no vull que us enfadeu si les vostres pel·lícules preferides no apareixen en el vídeo o estan en una posició que no creieu correcta. Per tant, m'agradaria que deixéssiu a la caixeta de comentaris el vostre top 5, top 10 o les vostres pel·lícules preferides de Disney. Prepareu-vos per un viatge ple de nostàlgia, música i màgia. Però abans de començar, vull fer un apunt. Només parlaré de pel·lícules de The Walt Disney Animation Studios. Per tant, queden fora totes les pel·lícules de Pixar i pel·lícules com The Nightmare Before Christmas o Goofy e Hijo. Per tant, comencem. En el número 20 tenim Tarzan. Tarzan destaca per la seva excel·lent animació i la banda sonora captivadora amb les icòniques cançons de Phil Collins. Tot i que el meu primer contacte amb aquest univers va ser a través de Tarzan i Jane i més tard Tarzan 2, aquestes no m'han impressionat tant com la pel·lícula original. La història és fascinant. Un nen criat per una espècie totalment diferent després de la tragèdia de perdre els seus pares. El que més m'atrau és la profunditat dels personatges i com la pel·lícula incorpora elements únics a l'univers Disney, com la tràgica mort de Clayton, el dolent, que mor penjat. Una representació poc habitual dins del món Disney. En el número 19 tenim Fantasia 2000. És la segona part de l'emblemàtica fantasia original i, curiosament, va ser la primera que vaig veure de les dues. Em va fascinar des del principi. Tot i que no arriba a la grandiloqüència de la seva predecessora, la varietat d'estils d'animació en cada segment la converteixen en una obra visualment rica i una excel·lent entrada al nou mil·lenni. He de reconèixer que hi ha segments que no em convencen del tot, com el del soldadet de plom o el de les balenes, però altres, com Rhapsody in Blue i l'ocell de foc, són autèntiques obres mestres que justifiquen plenament la seva posició en el meu rànquing. A més, aquesta pel·lícula té un significat especial per a mi, ja que coincideix amb l'any del meu naixement. En el número 18 tenim El llibre de la selva. Me'n recordo molt d'aquesta pel·lícula perquè no la tenia jo, sinó que estava a casa dels meus avis i sempre que hi anava, a vegades la veia. La banda sonora és icònica amb cançons mítiques com The Bare Necessities i I Wanna Be Like You, que són, sens dubte, dos dels meus temes preferits de Disney. Tot i això, sóc conscient de la polèmica pel contingut racista que inclou, per això no treu que la consideri una de les millors pel·lícules de Disney. També he de reconèixer que hi ha escenes que no m'acaben d'agradar, com la segona trobada de Mowgli amb K, que trobo repetitiva. Per mi, aquesta pel·lícula té un valor afegit especial, ja que la meva escola portava el nom de Mowgli, fet que reforça el vincle emocional que tinc amb ella. En el número 17, Big Hero 6. Una pel·lícula que no vaig tenir l'oportunitat de veure al cinema perquè en aquell moment tenia altres prioritats. No obstant això, quan la vaig veure en format domèstic, em va sorprendre gratament per la seva originalitat. Combina una ambientació fascinant que barreja elements del món occidental i oriental amb una trama carregada d'emoció i moments tràgics. Tot i així, hi ha alguns aspectes que no em van convèncer, com la decisió sobtada del grup d'amics del protagonista en convertir-se en herois sense una motivació sòlida. Malgrat aquests detalls, considero que és una obra destacable dins el catàleg de Disney. A més, inclou un dels personatges secundaris més icònics que, personalment, trobo molt atractiu. En el número 16 tenim Wreck-It Ralph. Com en el cas anterior, aquesta va ser una pel·lícula que inicialment no em va cridar l'atenció, però que en veure-la posteriorment em va captivar. La història és innovadora i planteja un món on els personatges dels videojocs
tenen sentiments i poden desafiar els rols que han estat assignats, mostrant que aquells programats per ser dolents poden ser bons i viceversa. A diferència de la seva seqüela, aquesta manté una màgia especial que es perd completament en la següent pel·lícula. A més, compta amb una banda sonora memorable, destacant especialment la cançó When Can I See You Again, que és una de les meves pel·lícules preferides de tota la història de Disney. En el número 15 tenim Dumbo, una de les pel·lícules més antigues de la llista i alhora una de les més curtes de l'estudi. La vaig descobrir gràcies al meu pare, que la va gravar de la televisió, tot i que no recordo en quin canal. Aquesta obra m'ha deixat un record entranyable. La seva història tràgica, combinada amb una màgia única que em captivava de petit i encara avui gaudeixo tornant-la a veure. En el passat hi havia una escena que em resultava especialment inquietant, la seqüència de les ànimes del terror que em provocava malsons. Curiosament, amb el temps, aquesta escena ha passat de ser una font de por a una de les meves preferides per la seva força visual. Pel que fa als elements controvertits, com els corps o els jornalers negres, no n'era conscient de petit, però ara entenc el refons històric i cultural d'aquestes representacions. En el número 14 tenim Vaiana, una pel·lícula profundament significativa per mi, ja que està parcialment inspirada en la meva cultura d'origen. Vaiana destaca per les seves cançons excepcionals compostes per Lin-Manuel Miranda i pels seus personatges inoblidables com la mateixa Vaiana i el carismàtic Maui. A més, és especialment emocional veure una altra pel·lícula que representa la cultura de Polinèsia, ja que fins aleshores l'únic exemple destacat era Lilo i Stitch. Encara que no he vist aquesta última, tinc la percepció que Vaiana la supera en molts aspectes. També valoro com han aconseguit dotar de personalitat una entitat tan abstracta com la mar, convertint-lo en un personatge més de la història. Espero que en la seqüela es mantingui intacta la màgia i l'essència que han fet d'aquesta pel·lícula una obra tan especial. En el número 13 tenim Enredados. En el moment del seu llançament, aquesta pel·lícula no em va atraure, ja que vivíem en una època en què les produccions semblaven categòricament dirigides a nois o noies, i això va influir en la meva decisió de no veure-la al cinema. Tot i així, quan la vaig descobrir en format domèstic, vaig quedar gratament sorprès. L'animació és excel·lent, especialment si la comparem amb altres exemples anteriors d'animació 3D de Disney, com Bolt o Chicken Little, que no arribaven al mateix nivell de qualitat. Un dels punts més destacats és el personatge de Mare Gothel, una antagonista profundament interessant, amb un pla maquiavèlic molt ben elaborat i una resolució final impactant. Aquesta combinació de factors fa que consideri aquesta pel·lícula una obra excepcional dins del catàleg de Disney. En el número 12 tenim El planeta del tresor. Tot i que per la seva època d'estrena hauria pogut veure-la quan era petit, no la vaig descobrir fins als 15 anys, 13 anys després de la seva estrena. Quan finalment la vaig veure, em va fascinar. Es tracta d'una adaptació original de L'illa del tresor de Robert Louis Stevenson, amb una estètica que combina elements de space opera, steampunk i cyberpunk. Després de veure-la, vaig investigar i em va sorprendre descobrir que va ser un dels grans fracassos comercials de Disney. Això em sembla incomprensible, ja que és una història brillant, amb tècniques d'animació innovadores per al seu temps i personatges profundament interessants. És, sens dubte, una joia infravalorada del catàleg de Disney. En el número 11 tenim Peter Pan, la meva pel·lícula preferida de Disney dels anys 50. El meu primer contacte amb l'univers de Peter Pan va ser a través de la seqüela El retorn al país de mai més i més tard amb l'adaptació de carn i ossos produïda per Universal. No va ser fins després que vaig veure la versió original de Disney i vaig descobrir que és una obra magnífica. La pel·lícula compta amb cançons que m'agraden molt, tot i que algunes tenen lletres que mai he acabat d'entendre del tot. És una història plena de màgia i aventures que ha deixat una empremta especial amb la meva experiència amb el cinema clàssic de Disney. Ja anem per la meitat del rànquing.
Espero que les pel·lícules que hagi mencionat estiguin ben posades, però clar, és la meva opinió i vosaltres no esteu d'acord, doncs poseu als comentaris quines creieu que haurien d'haver anat en aquesta part i ara sí que sí, entrem en el top 10 de les meves pel·lícules preferides de Disney. En el número 10 tenim Les noves aventures de Winnie the Pooh. La primera pel·lícula protagonitzada per un dels meus personatges preferits de tota la història de Disney, Winnie the Pooh. Tot i que no és la meva pel·lícula preferida de l'os, el fet de ser una de les dues considerades clàssics de Disney li dona un lloc especial. Les històries potser no són les més destacades dins del seu univers, però la nostàlgia que m'evoca fa que es guanyi un lloc en el meu top 10. És una pel·lícula encantadora que captura l'essència del personatge i el món tendre i imaginatiu que representa. En el número 9 tenim El geperut de Notre Dame. És una pel·lícula la qual coneixia l'existència, però mai havia vist fins que, navegant per YouTube, vaig trobar un vídeo anomenat YouTube Hispano, el ministro Frollo descubre la magia de la amistad. Va ser així com vaig descobrir aquesta obra tan injustament infravalorada. Probablement és la pel·lícula més fosca de la segona edat d'or de Disney, amb una crítica social contundent centrada en la diferència de classes que es manté al llarg de tota la trama. Però el que realment fa que aquesta pel·lícula sigui excepcional és el seu antagonista, el ministre Frollo, un dels dolents més memorables de Disney. La seva veu i cançons, interpretades magistralment per Constantino Romero en les versions espanyola i catalana, es fuego de infierno, pecado cruel mortal. Las brases m'abrasen, tinc brases dins la carn. eleven el personatge a un nivell difícilment superable dins de l'univers Disney. En el número 8 tenim El rei lleó. Potser sorprengui que aquesta pel·lícula no estigui en posicions més alta, però tot i que m'encanta, no és la meva pel·lícula preferida de Disney. Les cançons compostes per Tim Rice i Elton John són absolutament espectaculars i la pel·lícula compta amb un dels inicis més impressionants de la història de Disney. A més, Scar és un dels dolents més memorables i malvats de l'estudi, sent l'únic que fins a dia d'avui ha aconseguit el seu objectiu. Tot i així, aquesta pel·lícula té moments que considero massa foscos per una història generalment alegre. A nivell personal, també em desagrada el canvi d'estil d'animació d'alguns animals de fons que desentona amb la resta de la pel·lícula. En el número 7 tenim Les bogeries de l'emperador. És, sens dubte, la pel·lícula amb què he rigut més de totes les produccions de Disney. El meu primer contacte amb l'univers de Cusco va ser a través de la sèrie, que m'encantava i que vaig seguir amb devoció. Quan vaig veure la pel·lícula, durant un període en què estava recuperant-me d'una operació, vaig entendre l'origen d'una de les meves sèries preferides de Disney. La història és molt original, tot i que va ser maltractada tant pel públic com pels mateixos creadors que van fer canvis importants a última hora. Cal dir, però, que aquests canvis van anar per bé, ja que la idea inicial era una versió més clàssica de El príncep i el captaire. La modernització i l'humor únic de El vestit nou de l'emperador van resultar un gran encert, convertint-la en una de les comèdies més brillants de l'estudi. En el número 6 tenim Hèrcules. La màgia, l'energia i la comèdia d'aquesta pel·lícula són absolutament incomparables. A nivell musical, és una autèntica joia, destacant pel seu canvi radical respecte a les seves predecessores, amb una banda sonora dominada pel gospel que li dona una identitat única. A nivell estètic, presenta un estil de dibuix innovador i diferent de qualsevol altra pel·lícula de Disney. Un dels grans encerts és el personatge d'Hades, que brilla amb el seu humor constant, aconseguint que gairebé ens oblidem que és el dolent de la història.
Aquesta combinació d'elements fa que sigui una de les produccions més originals i memorables de l'estudi. I entrant en la recta final del vídeo, en el número 5 tenim Mulan. Per mala sort, vaig descobrir aquesta pel·lícula a través de la seva segona part, per això no li resta mèrit com una de les grans obres d'acció de Disney. Amb una ambientació oriental que trenca amb els estàndards visuals de l'estudi fins aleshores, aquesta pel·lícula ofereix una experiència única. Les cançons són memorables i el personatge de Mushu, doblat magistralment per José Mota, afegeix un toc d'humor que equilibra perfectament la tensió de la trama. Basada en una antiga cançó xinesa, la història es transforma en una aventura èpica que segueix el viatge d'una heroïna excepcional, consolidant-la com una de les narratives més inspiradores de Disney. En el número 4 tenim Fantasia, una pel·lícula que desconeixia completament fins que vaig descobrir que era la predecessora de Fantasia 2000. A diferència de la seva seqüela, Fantasia va representar una gran innovació, sent pionera en sincronitzar música clàssica amb animació d'una manera mai vista abans. Tot i que el segment dels dinosaures no és del meu gust, d'altres, com el Mickey, com aprenent de bruixot, el de l'antiga Grècia i especialment el segment final, la converteixen en una de les meves pel·lícules preferides. Aquesta combinació d'art, música i narrativa visual la fan una obra mestra atemporal. I en el bronze, al número 3, tenim La Bella i la Bèstia. En la tercera posició del meu rànquing es troba aquesta pel·lícula, una de les pel·lícules de Disney que més vegades he vist i, per tant, una de les meves preferides. La seva banda sonora, plena de cançons memorables, algunes de les quals em sé de memòria, contribueix a crear una de les experiències més màgiques del catàleg de Disney. La història, adaptada diverses vegades, aquí destaca per ser interessant, fluida i accessible, sense la pesadesa que es troba en altres versions cinematogràfiques del conte original. Cal destacar que va ser la primera pel·lícula d'animació nominada a l'Oscar a la millor pel·lícula, molt abans que existís una categoria específica per a l'animació. L'únic aspecte que no m'acaba de convèncer és la protagonista, que considero millorada en la versió live action. Tot i així, aquesta obra segueix sent una de les joies més destacades de Disney. Amb la plata, en el número 2, tenim Pinocho. És una pel·lícula que vaig veure moltes vegades i que em va captivar des de la primera vegada. El que la fa tan especial és que és el segon llargmetratge de Disney a una qualitat excepcional en tots els àmbits, artístic, narratiu i en la construcció dels personatges. Tot i que no destaca per tenir moltes cançons, això no li resta valor ni qualitat, ja que la seva cançó principal, When You Wish Upon a Star, s'ha convertit en un emblema musical de Disney. Aquesta obra és un exemple perfecte del nivell de detall i màgia que va consolidar l'estudi en els seus primers anys. I finalment, després de 19 pel·lícules, arribem al número 1. I aquí trobem Aladdin, la millor de les millors, segons la meva opinió, i la pel·lícula de Disney que he vist més vegades amb diferència. Hi havia alguna cosa en aquesta obra que de petit em feia voler veure-la una i una altra vegada. La seva història, inspirada en Les Mil i una nits, és èpica i captivadora, mentre que la seva vibrant paleta de colors fa que sigui visualment irresistible. El que més m'ha enamorat sempre d'aquesta pel·lícula són les seves cançons inolvidables i els personatges carismàtics. En particular, el geni amb el seu humor i energia i Jafar, com un dels antagonistes més emblemàtics, sobresurten en una cinta que equilibra perfectament l'acció, la comèdia i la fantasia. I bé, ja hem arribat al final del vídeo. Segurament tu tindràs una opinió molt diferent de les teves 20 millors pel·lícules de Disney. Aquesta és la meva opinió personal i m'ha agradat molt fer aquest vídeo. No descarto tornar a fer un altre vídeo sobre Disney en un futur no molt llunyà, o si no, també d'altres estudis d'animació. Però estigueu molt atents i atentes perquè tindreu notícies ben aviat. Jo sóc Oli Saur i espero que us hagi agradat aquest vídeo. Subscriviu-vos i doneu like. Fins aviat!